Clau de dona, amb Rita Valero. Molt bones, benvingudes, benvinguts, benvingudis al programa En Clau de Dona. En el dia d'avui parlarem de les dones científiques. Doncs el dia 11 de febrer va ser el Dia Internacional de la Dona i la Nena a la Ciència. En el marc de l'Assemblea General celebrada l'any 2015, les Nacions Unides, ONU, van escollir el dia 11 de febrer com la data per celebrar el Dia Internacional de les Dones i les Nenes en la Ciència, una jornada commemorativa que des de llavors s'ha reivindicat arreu del món. L'objectiu de l'ONU era promoure la participació plena i en condicions d'igualtat de les dones i les nenes en l'educació, la capacitació, l'ocupació i els processos de presa de decisions en la ciència i la tecnologia i limitar, alhora, tota mena de discriminació contra les dones en les esferes de l'educació i el mercat de treball. La Diada també forma part dels Objectius de Desenvolupament Sostenible de l'Agenda 2030 de l'ONU, que té com a missió aconseguir la igualtat de gènere i apoderar totes les dones i les nenes. STEM són les sigles que s'utilitzen per parlar de ciència, tecnologia, enginyeria i matemàtiques. La bretxa de gènere en aquests sectors persisteix des de fa anys a tot el món. De fet, com indica l'informe El biaix de gènere en el reclutament, la promoció i la retenció del personal a les universitats del 2019, elaborat pel Grup de Treball d'Igualtat de Gènere de la xarxa Vives d'universitats, tot i que les dones són majoria als estudis universitaris, aquestes encara es troben insuficientment representades en aquests camps de coneixement. I és que des de ben petites, moltes vegades, les dones s'autodescarten pel que fa a ser matemàtiques, físiques o enginyeres, una limitació que s'accentua amb l'edat per temes de conciliació. A Catalunya, només el 20% dels catedràtics són dones. Només el 28% dels investigadors del món i el 35% dels estudiants de carreres STEM són dones. La proporció de doctores en àmbits STEM a la Unió Europea és del 37,1%. A Catalunya, només el 26% dels càrrecs directius de centres cerca són dones. En estudis de tecnologies de la informació i la comunicació, TIC, a Catalunya el percentatge de les dones graduades és d'un 21%. Et torno a recordar, les sigles STEM volen dir ciència, tecnologia, enginyeria i matemàtiques. Per dedicar-se a la ciència no cal ser especial ni cap geni. Tampoc cal ser-ho per comprendre i poder opinar sobre la recerca que es fa a la nostra societat. Tothom pot fer servir el raonament científic. Plantegem una pregunta i la natura ens respon en forma d'evidències que ens permeten extreure conclusions i ampliar els nostres coneixements. La ciència mai no deixa de meravellar-nos. El procés que seguim a l'hora de fer descobriments és emocionant i ple de sorpreses. I com no podia ser d'una altra manera, a continuació et presento unes científiques catalanes que, tot i tenir professions molt diferenciades, desenvolupen un paper crucial en la nostra societat. Anna Veiga Lluch, nascuda a Barcelona el 25 d'agost del 1956. És una biòloga, investigadora i professora universitària especialitzada en reproducció assistida, embriologia clínica, genètica reproductiva i bioètica, així com en l'estudi de les cèl·lules mare i les seves aplicacions clíniques en el tractament de les malalties degeneratives. Ha publicat més de 280 articles científics en revistes nacionals i internacionals. El 2011 publica el seu llibre El miracle de la vida, una vida dedicada a la ciència explicada en primera persona. Ha rebut diverses distincions, entre elles la Creu de Sant Jordi concedida per la Generalitat de Catalunya l'any 2004 o la medalla Narcís Monturiol al mèrit científic i tecnològic el 2005.
Gemma Marfany, barcelonina, nascuda el 1963, és doctora en Biologia, és catedràtica de Genètica a la Universitat de Barcelona i membre del Consell d'Estudis del Grau de Biologia. Va ser membre també del Consell Directiu de la Societat Espanyola de Genètica. Especialitzada en genètica molecular, estudia les malalties humanes hereditàries. La seva trajectòria professional i acadèmica s'ha desenvolupat a Barcelona, Edimburg i Oxford. A més, és cofundadora d'una empresa spin-off dedicada al diagnòstic genètic de malalties hereditàries de la visió, DB-Gen Ocular Genomics. Està guardonada amb la 4ª distinció atorgada conjuntament pel claustre de doctors i pel Consell Social de la Universitat de Barcelona a les millors activitats de divulgació científica i humanística. Sílvia Osuna, nascuda a Castelló d'Empúries, Alt Empordà, l'any 1983. És una investigadora de la Universitat de Girona adscrita a l'Institut de Química Computacional i Catàlisi. Ha obtingut el Premi 2016 a Joves Investigadors per part de la Real Societat Espanyola de Química i també el Premi Princesa de Girona d'Investigació 2016 i el Premi Nacional de Recerca al Talent Jove 2019. El seu camp principal de recerca és el desenvolupament d'enzims a la carta per a la síntesi i la producció de fàrmacs. Desenvolupa simulacions per ordinador i eines per al disseny de nous enzims d'interès industrial que poden accelerar les reaccions químiques. És investigadora i crea de la Universitat de Girona, on dirigeix el grup Compo Biolab de l'Institut de Química Computacional i Catàlisi, IQCC. Carme Jordi i Nebot. És doctora en física per la Universitat de Barcelona. Va néixer a Barcelona l'any 1958. La seva carrera científica va començar en el camp de l'astrometria de precisió i sistemes de referència. Paral·lelament, va treballar com a tècnic de sistemes en el sector privat i en 1991 es va incorporar com a professora titular a la UB. Pertany a l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, a l'Institut de Ciències del Cosmos i a la unitat associada amb l'Institut de Ciències de l'Espai del CSIC. La seva activitat científica inclou la determinació de paràmetres fonamentals d'estrelles i cúmuls estel·lars. Es va involucrar en les missions espacials Hipparcos i Gaia de l'ESA per la seva rellevància. Actualment és co-IP del projecte Reptes ESP 2016 del grup Gaia Barcelona, amb 25 científics i enginyers. Pilar Bayer i Sant. Va néixer a Barcelona el 1946. És acadèmica de la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona des de 2001, de la Reial Acadèmia de Doctors de Catalunya des de 1996 i és membre de l'Institut d'Estudis Catalans des de 2001. El 1968 es va llicenciar en Matemàtiques a la Universitat de Barcelona i el 1975 es va doctorar amb la tesi Extensiones maximales de un cuerpo global en las que un divisor primo descompone completamente. Ha treballat com a professora de matemàtiques a la Universitat de Barcelona i a la Universitat Autònoma de Barcelona. El 1982 va obtenir la càtedra d'àlgebra de la Universitat de Barcelona. Ha creat un important grup de recerca en teoria de nombres. Les seves publicacions versen sobre funcions zeta, formes automorfes, el problema invers de la teoria Galois, equacions diofàntiques i corbes Shimura. Enriqueta Felip, llicenciada en Medicina i Cirurgia per la Universitat Autònoma de Barcelona, on es va especialitzar en oncologia mèdica i va assolir el seu doctorat. Té una àmplia trajectòria professional i acreditada experiència en el sector de l'oncologia, així com coneixements en l'àmbit científic i d'investigació. Doctora cum laude, la doctora Felip Font dirigeix la unitat de càncer de pulmó i la unitat de càncer de cap i coll de l'Institut Oncològic Baselga. Al seu torn, és cap de secció i responsable de la unitat de càncer de pulmó del Servei d'Oncologia de l'Hospital Vall d'Hebron.
És membre actiu de nombroses associacions en l'especialitat nacionals i internacionals, com la Societat Americana d'Oncologia Clínica, FASTIC, i l'Aliança Nacional contra el Càncer de Pulmó nord-americana, entre d'altres. Ha publicat més de 70 articles sobre tumors toràcics per a prestigioses revistes científiques. Marta Prebosti Monclús. L'arqueòloga, nascuda a Barcelona el 1952, és membre de la secció històrico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans. És investigadora de l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, al qual es va incorporar l'any 2014 després de 4 anys de dirigir el Museu de l'Estampació de Premià de Mar. Ha centrat la seva recerca en els estudis de territori i poblament rural dins del marc de la ciutat romana i s'ha especialitzat en la topografia arqueològica. Ha publicat més d'un centenar de llibres i articles científics. Abans, havia estat professora d'arqueologia de la Universitat de Barcelona. Entre els anys 1982 i 1985, va codirigir les excavacions de la vila romana de Torre Llauder a Mataró, que van restaurar uns mosaics localitzats durant la dècada del 1960 i van excavar nivells inferiors, l'anàlisi dels quals va permetre una seriació cronològica fiable. Núria López Vigas, nascuda a Monistrol de Montserrat el 1975, és una biòloga catalana especialitzada en la genòmica computacional del càncer. És professora en la Institució Catalana d'Investigació i Estudis Avançats, ICREA, a la Universitat Pompeu Fabra, on ha sigut cap del grup d'investigació en genòmica biomèdica del Departament de Ciències Experimentals i de la Salut, al Parc d'Investigació Biomèdica de Barcelona durant més de 10 anys. Actualment dirigeix el seu grup en l'Institut d'Investigació Biomèdica. La seva investigació es centra en el desenvolupament d'eines computacionals que ajuden a la identificació de mutacions causants de tumors. Algunes de les aportacions del seu grup de recerca han sigut el descobriment de per què en alguns tipus de tumors s'acumulen mutacions en llocs específics del genoma o la descripció de les mutacions de més de 4.000 tumors originals en 13 òrgans diferents. Carme Torres Genís, barcelonina nascuda al 1956, és una matemàtica i escriptora especialitzada en intel·ligència artificial i robòtica. Compagina l'escriptura literària amb la investigació científica. És actualment professora d'investigació a l'Institut de Robòtica. És membre numerària de l'Acadèmia Europea i membre numerària de la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona. Està llicenciada en matemàtiques i té un doctorat en informàtica. És membre de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i de la Societat Catalana de Ciència-Ficció i Fantasia. Torres es declara plenament interessada en les implicacions socials de la robòtica i el debat ètic que comporta l'aplicació de les noves tecnologies. Compta amb una sèrie de guardons, entre els quals destaquen el Premi Divulga del Museu de la Ciència de Barcelona, el Premi Rafael Campalans de l'Institut d'Estudis Catalans i la Medalla Narcís Montoriol de la Generalitat de Catalunya. Doncs bé, totes aquestes científiques i moltes més han contribuït des de diferents camps de la ciència per fer un món millor. Gràcies a elles i a moltes altres es promou el talent científic i s'anima a futures generacions de nenes i joves interessades pel fascinant món de la ciència a aportar el seu granet de sorra. Però per què passa això? Per explicar això, entre moltes altres coses, ens podem fer la pregunta de per què passava això i per què ha passat això durant tant de temps. Una de les coses importants que hem de tenir en compte és que les nenes no han tingut mai referents femenins als llibres de text que han pogut estudiar a les escoles. És a dir, jo recordo perfectament els llibres de text tant de matemàtiques com de filosofia, com de literatura, com molts altres, on els únics referents dels quals se'ns parlava i dels quals llegíem, havíem d'estudiar i ens havíem d'aprendre les seves teories, les seves fórmules o els seus poemes, eren homes. Absolutament tots els referents en els llibres de text eren homes.
Per tant, quins referents femenins teníem les dones, les nenes, en aquell moment? Cap ni un. Com podia jo com a nena ni tan sols arribar a imaginar-me que podria ser científica, matemàtica o moltes altres coses, si no hi havia referents femenins en aquests camps? M'ho podia imaginar, però, tot i així, la societat del voltant m'ho tirava per terra. Per què? Doncs perquè les nenes, les dones, les noies no es dedicaven a això. Doncs des d'aquí vull fer una reclamació a totes aquelles editorials de llibres de text, sobretot els que van cap a les escoles, siguin en paper o siguin digitals, o bé aquell professorat que no utilitza llibres de text i utilitza PowerPoints o altres eines per explicar les matèries al seu alumnat, que posi en referència les dones científiques, literates, filòsofes, que han existit al llarg de tots els temps, perquè existir han existit i no se'ls hi ha donat veu des d'aquests llibres de text, des d'aquesta transmissió del coneixement que s'ha fet. Aleshores, aquesta reclamació queda aquí, llançada, per veure si aquestes editorials, algunes d'elles, de fet, ja ho estan començant a fer, però com una pàgina al final del llibre dient les dones també van fer la seva petita aportació a la ciència, i no és així. Moltes vegades inclús ens hem trobat amb dones que han hagut de canviar el seu nom o posar només les seves sigles perquè no se sapigués que eren dones a l'hora d'haver fet algun descobriment científic i que se les prengués en sèrio, perquè si posaven el seu nom i eren dones, ni tan sols se'l miraven, aquest estudi científic. La participació de les dones en el camp de la medicina ha estat documentada per diverses civilitzacions primerenques. Una dona egípcia, Mary Tat, any 2700 AC, descrita en una inscripció com a metgessa principal, és la primera dona mencionada en la història de la ciència. Agamede fou citada per Homer com a curandera en l'antiga Grècia abans de la guerra de Troia. Agnòdice fou la primera metgessa a treballar com a tal al segle IV AC a Atenes. L'estudi de la filosofia natural de l'antiga Grècia es va obrir a les dones. Alguns exemples documentals hi inclouen Aglaonike, que va predir eclipsis, i Teano, una metgessa i matemàtica que fou pupil·la i possiblement també esposa de Pitàgores, i membre de l'escola fundada per Pitàgores a Crotone, on estudiaven moltes altres dones. Ha estat documentada la contribució de diverses dones a la protociència de l'alquímia a Alexandria als voltants dels segles I i II DC, on la tradició gnòstica liderada per dones ha estat valorada. A la més coneguda, Maria la Jueva, se li atribueix la invenció de diversos instruments químics, inclosa la tècnica del bany Maria i un tipus de lambí. Hipàtia d'Alexandria, 370-415 AC, filla de Teó d'Alexandria, que treballava i donava classes a la Biblioteca d'Alexandria, va escriure textos de geometria, àlgebra i astronomia, i se li atribueixen diversos invents com l'hidròmetre, un astrolabi i un instrument per a la destil·lació d'aigua. L'educació universitària a l'Europa medieval fou accessible per a algunes dones. Es creu que al segle XI la metgessa italiana Tròtula de Salern ocupà una càtedra a l'Escola Mèdica Salernitana, en què ensenyà a moltes dones nobles italianes, un grup referit a vegades com les senyoretes de Salem. Diversos textos importants en medicina, sobretot en obstetrícia i ginecologia, entre altres matèries, també han estat atribuïts a Tròtula. La Universitat de Bologna permetia a les dones assistir a classe des dels seus inicis al 1088 i Dorotea Bucca va ocupar una càtedra durant el segle XV. Els convents medievals eren un altre lloc per a l'educació de les dones i alguns van donar oportunitats a les dones per contribuir en investigació acadèmica. Malgrat tot, la majoria de les dones eren excloses de les universitats. N'és un exemple l'abadessa alemanya Hildegard de Bingen, que va escriure sobre diverses matèries científiques, inclosa medicina, botànica i història natural. Malgrat l'èxit d'algunes dones, els biaixos culturals durant l'edat mitjana eren notables. Aquests van afectar l'educació i la participació de les dones en la ciència. Molts creien en la submissió de la dona com un valor positiu i natural, i molts d'aquells biaixos provenen de la filosofia cristiana.
Sant Tomàs d'Aquino, referint-se a les dones, va escriure en la seva obra més important, Summa Teològica, aquesta és la submissió amb què la dona, per naturalesa, va ser posada sota el marit, perquè la mateixa naturalesa va donar a l'home més discerniment. Sant Tomàs, ai, ai, ai. La revolució científica dels segles XVI i XVII va veure una gran afluència de dones al camp de la ciència. Amb tot, les dones foren excloses de les universitats. Així, per continuar amb els seus interessos científics, les dones es van veure obligades a obtenir els seus coneixements de manera informal. Els homes de la noblesa europea eren lliures de desenvolupar els seus interessos en la ciència com a afició, i les portes estaven obertes a les dones que podien prendre part en els treballs científics informals juntament amb els seus pares i germans. S'encoratjaven les habilitats en pintura de les dones nobles i sovint els hi servien per a detallar i precisar les il·lustracions científiques. Margaret Cavendish, una dona aristòcrata del segle XVII, duquessa de Newcastle, prengué part en alguns dels debats científics més importants del moment. Escrigué nombrosos treballs científics importants, però fou especialment criticada amb la creença que els humans, mitjançant la ciència, eren els amos de la natura. Algunes dones que volien treballar en la ciència i vivien a Alemanya van arribar-hi amb diferents bagatges. Allà la tradició de la participació femenina en la producció permetia a algunes dones endinsar-se en la ciència observacional, especialment en astronomia. Entre 1650 i 1710, les dones representaven a Alemanya el 14% del total de persones científiques en astronomia. Per exemple, Maria Winkelmann, que era autodidacta i es va fer ensenyar amb professors particulars, treballar en un observatori i va descobrir un cometa, entre altres aportacions originals. Però quan sol·licità un càrrec d'astrònoma assistent a l'Acadèmia de Berlín, per ser dona, i per tant, sense titulació universitària, se li denegà el càrrec. Membres de l'Acadèmia de Berlín van témer el mal exemple de contractar una dona. Els problemes de Winkelmann amb l'Acadèmia de Berlín reflecteixen els obstacles que les dones afrontaven per a ser acceptades en la pràctica científica que era considerada com a pertanyent principalment als homes. Cap dona fou convidada ni a la Royal Society d'Anglaterra ni a l'Acadèmia de les Ciències Franceses fins al segle XX. Durant el segle XVII, una vida dedicada a la producció de coneixements es considerava incompatible amb les feines domèstiques a les quals s'esperava que es dediquessin les dones. En general, la revolució científica va fer poc per canviar les idees existents sobre la naturalesa de la dona. Alguns científics van usar la nova ciència per a estendre la idea de que la dona era per naturalesa inferior a l'home i que estava subordinada a ell i a desenvolupar un rol domèstic com a mares cuidadores. La gran distribució de la producció escrita va assegurar la continuació d'aquestes idees. La il·lustració va veure l'expansió del rol de les dones en la ciència. El sorgiment de la cultura de saló literari a França durant aquests temps portà els filòsofs i les seves converses sobre temes de política, societat i ciència contemporània a les cases dels rics i poderosos. Aquests salons eren majoritàriament orquestrats per dones, ja que la casa era tradicionalment espai de la dona, i moltes dones reconegudes van emergir com a figures destacades pels seus dots d'amfitriones que unien a il·lustrats intel·lectuals del moment i per les seves pròpies contribucions intel·lectuals a la conversa. Émilie du Châtelet, per exemple, deduí la conservació de l'energia i va predir el que avui en dia es coneix com a radiació infraroja i la naturalesa de la llum. També demostrar que l'energia cinètica d'un objecte en moviment és proporcional a la seva massa i al quadrat de la seva velocitat, i no directament proporcional, com pensaven Isaac Newton, Voltaire i d'altres, relació que Einstein faria cèlebre 150 anys després. Les dones van poder també dur a terme alguns estudis científics que eren considerats per homes com a aficions. Per exemple, la botànica era popular entre l'interès de les dones durant el segle XVIII. Malgrat que les dones no eren considerades com prou intel·ligents per contribuir en els discursos formals sobre classificació, van poder, donat el sistema taxonòmic, identificar i dibuixar plantes i flors per al seu esbarjo a la llar.
El dibuix fou també una important habilitat que les dones van cultivar sobremanera a les seves cases i sovint va ser posat al servei de la ciència, especialment per al dibuix de les noves espècies de plantes al retorn de viatges d'exploració a l'exterior. Maria Sibylla Merian fins i tot va ser botànica en un vaixell que realitzà un munt d'excursions al Nou Món, dibuixant i catalogant noves espècies de flors. Tanmateix, un sistema de classificació de plantes basat en les seves característiques sexuals derivà l'atenció cap al llibertinatge botànic i cap a finals del segle XVIII les dones van deixar de ser motivades per a l'estudi de la botànica per por que poguessin emportar-se una educació moral equivocada de la natura com a exemple. En el camp de les matemàtiques hi havia, per exemple, Maria Gaetana Agnesi, que va escriure un llibre sobre càlcul diferencial, entusiasmada amb la idea que aquest treball podria ser utilitzat com a llibre de text pels seus germans petits. Es publicà a Milà el 1748 i l'edità i sufragà la mateixa autora. L'estudi resultant se'n va convertir en molts més. L'autora Lady Mary Wortley Montagu, en retornar a Anglaterra de l'Imperi Otomà el 1717, va portar amb ella la pràctica de la inoculació com a profilaxi contra la malaltia de la verola. A causa que molts dels experiments i converses sobre ciència tenien lloc en cases, les dones van poder gaudir d'un espai on dedicar-se a la ciència si aconseguien involucrar també algun membre masculí de la família. Sovint, i en el pitjor cas, podien organitzar salons de converses i trobades de les quals eren sempre elles les anfitriones, coordinadores i promotores. Un cas n'és el de Marianne Pierrette Pause, casada amb un químic que esdevingué la mare de la química. A més de les seves aportacions científiques originals, va tenir un important rol en la ciència de l'època. Feu traduccions de textos científics per als que no parlaven llengües. Mantenia un actiu saló per a intercanviar punts de vista i aprendre uns dels altres presencialment, i també ho feia per correspondència amb científics i naturalistes francesos de l'època. L'astrònoma Caroline Herschel va rebre un petit sou de la corona pel seu treball, un exemple primerenc d'una dona reconeguda i pagada com a científica. Va descobrir 8 cometes entre 1786 i 1797 i presentar el seu treball, que incloïa més de 500 estrelles desconegudes fins llavors, en la Royal Society el 1798. Al 1835, ella i Mary Fairfax Somerville van ser les dues primeres dones elegides per la Royal Astronomical Society. A la segona meitat del segle XVIII, un exemple de dona científica en una família no científica fou Laura Bassi, que pertanyia a una família adinerada, cosa que li va permetre pagar-se professors universitaris particulars. A l'edat de 20 anys va obtenir el lloc de professora a la Universitat de Bolonya, on impartí classes de manera oficial. El seu doctorat li va ser concedit en una fastuosa cerimònia pública en la qual portava una capa d'ermini, una corona d'argent i joies encastades en un anell, honors que fins al moment estaven reservats als homes. Tot i aquesta veneració pública i el seu nomenament per a una càtedra de filosofia, 2 anys després, es considerava que era indecorós que ensenyés en una classe plena d'homes. Només se li permetia exercir com a professora universitària sota el mandat del Senat de Bolonya o donar conferències en esdeveniments solemnes o públics on altres dones eren convidades. La científica escocesa Mary Fairfax Somerville va dur a terme experiments en magnetisme, presentar un article a la Royal Society el 1826 i va ser autora de nombrosos texts matemàtics, astronòmics, físics i geogràfics. Fou una ferventa defensora del dret de la dona a l'educació. El 1835, juntament amb Caroline Herschel, van ser les dues primeres dones elegides per la Royal Astronomical Society. La matemàtica i enginyera Ada Lovelace
va exercir de cap de projecte sobre aplicacions per a una màquina analítica i fou la primera programadora. També va preveure àmplies aplicacions per al seu ús, com a computadora d'ús general, incloent-hi la composició de música. Com que les tasques de cures eren encomanades a dones, va començar a no estar tan mal vist que poguessin no ser metgesses, però sí ajudants, o fer les tasques més de cures, mecàniques o brutes. A Alemanya s'establí una institució per a la formació professional de dones en infermeria, l'Institut de Diaconesses de Kaiserswerth, el 1836. La Guerra de Crimea, 1854-56, contribuí a estabilitzar la infermeria com a professió. Va fer de Florence Nightingale un nom reconegut. Una subscripció pública va permetre a Nightingale establir una escola d'infermeria a Londres el 1860 i altres escoles, seguint els seus principis, s'establiren al llarg del Regne Unit. Nightingale va ser també pionera en temes de salut pública i estadística. La primera dona a obtenir un títol de grau va ser Catherine Brewer Benson, el 1840. Altres dones científiques notables durant aquest període són als Estats Units Maria Mitchell, astrònoma, a Gran Bretanya Mary Anning, paleontòloga, Anna Atkins, botànica, Janet Taylor, astrònoma, o a França Marie-Sophie Germain, matemàtica, Jane Villepreux-Power, biòloga marina. L'última part del segle XIX va veure un creixement en les oportunitats d'educació per a les dones. L'interès de proveir les noies en una educació similar als dels nois s'instituí al Regne Unit, incloses les escoles del North London Collegiate School, 1850. La primera universitat britànica per a dones, el Girton College, Cambridge, es fundà el 1869 i fou seguida per altres, el Newnham College, el 1871 i el Somerville College, Oxford, 1879. Elizabeth Garrett Anderson fou la primera dona anglesa a obtenir un títol mèdic el 1865. L'estadounidenca Elizabeth Blackwell, juntament amb Sophia Jakes Blake i altres dones, com Garrett Anderson, funda la primera escola mèdica anglesa per a instruir dones. Per la seva banda, la colombiana Anna Galvis Hodges va ser la primera dona llatinoamericana a obtenir un títol mèdic el 1877 a la Universitat de Berna de Suïssa. Annie Scott Dill Maundell fou una pionera en la fotografia astronòmica. Graduada en matemàtiques pel Girton College, treballà amb l'observació de tasques solars i en la millora de les tècniques de la fotografia solar. Va dissenyar una petita càmera portàtil amb objectiu gran angular amb lents de 1,5 polzades de diàmetre. El 1898 viatja a l'Índia, on pren les primeres fotografies de la corona del Sol durant un eclipsi solar. Gràcies a l'anàlisi dels arxius de Cambridge en taques solars i tempestes magnètiques, va poder mostrar que regions específiques de la superfície del Sol eren la font de tempestes magnètiques i que el Sol no irradiava l'energia de manera uniforme en l'espai, com Lord Kelvin havia declarat. Altres científiques notables d'aquest període inclouen a Gran Bretanya Herta Marks Ayrton, matemàtica i enginyera, Margaret Huggins, astrònoma, Beatrix Potter, micologista. A França, Dorothea Klumpke Roberts, astrònoma nascuda als Estats Units. A Alemanya, Amalie Dietrich, naturalista. Agnes Pockels, física. Elsa Neumann, la primera dona del món a rebre un títol de doctorat. A Rússia, Sofia Kovalevskaya, matemàtica. A finals del segle XIX, el sorgiment dels col·legis de dones porta oportunitats de treball per a dones científiques i oportunitats per a la seva educació. Això va donar lloc a un gran nombre de dones que van realitzar un doctorat en ciències. Molts col·legis i universitats van començar a admetre dones durant aquest període. El 1875, les institucions que incloïen dones eren una mica més de 3.000, mentre que el 1900 se'n comptava un mínim de 20.000. N'és un exemple Elizabeth Blackwell, que fou la primera dona a obtenir el títol de doctorat als Estats Units
al Geneva Medical College, a Geneva, Nova York, el 1849. Juntament amb la seva germana Emily Blackwell i Mary Szakszewska, Blackwell fundaria una escola d'infermeria per a dones a Nova York el 1857, així com el primer col·legi mèdic per a dones el 1868, i hi aportà tant pràctiques com experiència clínica per a dones metgesses. També va publicar nombrosos llibres d'educació mèdica per a dones. Marie Curie, la primera dona a guanyar un Premi Nobel el 1903 en física, també guanyà un segon Nobel el 1911 en química, ambdós pel seu treball en radioactivitat. Lise Meitner va descobrir el protoactini, un element químic de la taula periòdica, el símbol del qual és Pa, el 1918. El programa d'Erlangen tractava d'identificar invariants sota un grup de transformacions. El 16 de juliol del 1918, Felix Klein presentà un article davant d'una organització científica a Göttingen, originàriament escrit per Emmy Noether, que no estava autoritzada a presentar ella mateixa el seu article davant l'organització, concretament d'acord amb el que en física es coneix com el teorema de Noether. L'article identificava les condicions sota les quals el grup de Poincaré defineix les lleis de conservació per a la relativitat general. L'article de Noether fou la clau per a precisar les lleis de conservació. Inge Lehmann, sismòloga danesa, va ser la primera persona a suggerir que el nucli de la Terra havia de ser sòlid, el 1936. Dones com Margaret Fontaine van continuar contribuint en observacions, il·lustracions en el camp de la botànica, així com en altres camps relacionats. Als Estats Units, el període de les Grans Guerres va afavorir que les dones es dediquessin a la ciència i la tecnologia sempre que fos en l'àmbit militar. En acabar la Segona Guerra Mundial van estar obligades a tornar a casa i deixar les seves carreres professionals. Unes poques altres, sempre dintre del context de treball únicament durant les guerres, van poder estudiar humanitats i dedicar-se a les cures fora de casa. Així, en psicologia, les dones van obtenir doctorats, però van ser encoratjades a especialitzar-se en psicologia infantil i de l'educació i a agafar treballs en àrees de cura, com treballs en hospitals i en assistència social. Respecte a les dones de ciència, s'inicià el 1941, moltes dones van treballar en el projecte Manhattan o en projectes científics per als serveis militars estatunidencs. Algunes dones que treballaren en el projecte són Leona Woods Marshall, Catherine Why i Chien Shiung-gu. Algunes dones d'altres disciplines van buscar formes d'aplicar la seva experiència a l'esforç de la guerra. 3 nutricionistes, Lydia J. Roberts, Hazel Stieveling i Helen S. Mitchell, van desenvolupar el consum de referència alimentària el 1941 per ajudar grups de militars i civils a crear plans d'alimentació. Es va provar la seva necessitat quan el menjar començà a ser racionat. Rachel Carson va treballar al Servei de Pesca i Vida Silvestre dels Estats Units. El 1962 va escriure el llibre Primavera silenciosa, que advertia dels efectes perjudicials dels pesticides en el medi ambient i culpava la indústria química de la creixent contaminació. El llibre va tenir una enorme influència, proporcionar unitat i força al que fins llavors era una consciència incipient i dispersa i ajudar a fer que cristal·litzés el moviment ecologista. A la Marina dels Estats Units, algunes dones científiques van dur a terme multitud d'investigacions. Mary Sears, estudiosa del plàncton, investiga tècniques oceanogràfiques militars com a cap d'oficina d'hidrogràfica de la unitat oceanogràfica. Florence Van Straten, química, estudià els efectes del clima durant el combat militar. Grace Hopper, matemàtica, fou pionera en el món de la informàtica. Va ser la primera programadora que utilitzà el Harvard Mark I i, entre les dècades dels 50 i 60, va proporcionar l'aplicació dels compiladors per al desenvolupament dels llenguatges de programació i mètodes de validació. El 1925, Cecilia Payne Gaposchkin fou la primera persona a aconseguir un doctorat en l'àrea d'astronomia de la Universitat de Harvard, amb una tesi que establia que les estrelles es componien bàsicament d'hidrogen i heli, una de les teories fonamentals en l'astrofísica de les estrelles.
Nina Weiss s'adonà que abans del 1976 les contribucions fonamentals de dones a la física eren rarament reconegudes. Les dones treballaven sense remuneració o ocupant llocs de treballs que no reconeixien el seu nivell de coneixements. Irene Joliot-Curie també destaca en química en sintetitzar elements radioactius i guanya, igual que la seva mare Marie, el Premi Nobel de Química. Rosalind Franklin era experta en cristal·lografia i va contribuir a detallar les estructures precises del carbó, el grafit, l'ADN i els virus. El 1953, el treball que realitzà amb l'ADN va permetre a Watson i Crick concebre el seu model d'estructura d'ADN. Rosalind Franklin no va poder compartir el Premi Nobel amb Crick, Watson i Wilkins a causa de la seva mort prematura. Al juliol del 1967, Jocelyn Bell Burnell va descobrir la primera radiació púlsar, per la qual, el 1974, se li va concedir el Premi Nobel en Física al seu supervisor, Anthony Hewish. Els estudis de Barbara McClintock sobre la genètica del blat de moro van demostrar el fenomen de la transposició genètica durant els anys 40 i 50. El 1983 li va ser adjudicat el Premi Nobel en Fisiologia o Medicina com a resultat d'aquests treballs. Margaret W. Rossiter creà el terme efecte Matilda per a descriure uns fenòmens de la discriminació de la dona en l'aspecte de les investigacions. Similarment a la UNESCO, el 1996, va descriure l'efecte tub perforat en un informe. Altre terme n'és el sostre de vidre, una analogia amb un sostre invisible que no permet créixer en l'àmbit laboral de la dona. Sulamit Low Goldhaber i el seu marit Gerson Goldhaber van formar un equip d'investigació sobre el caó o mesó-K i altres partícules físiques en els 50. Linda B. Buck és una neuròloga que el 2004 va ser guardonada amb el Premi Nobel en Fisiologia o Medicina juntament amb Richard Axel pel seu treball comú en receptors olfactius. Segons l'últim informe global sobre la ciència de la UNESCO, la inserció femenina presenta àmplies disparitats d'una regió a una altra. Al sud-est d'Europa, per exemple, les investigadores han obtingut la paritat amb un 44%. Estan a punt de fer-ho a l'Àsia Central o a Amèrica Llatina i al Carib. A la Unió Europea, d'altra banda, només un de cada 3 investigadors, 33%, és dona, en comparació amb el 37% al món àrab. Les dones també estan més ben representades a l'Àfrica subsahariana, 30%, que al sud d'Àsia, 17%. Com veiem i hem pogut comprovar, no és que no hi haguessin dones científiques. N'hi havia i moltes. Per què no apareixen als llibres d'història? Per què no apareixen als llibres de ciència i matemàtica? Per què no apareixen als llibres d'astronomia? Crec que això és una de les primeres coses que hem de començar a canviar. Editorials, torno a fer la crida. Que la nostra mainada pugui estudiar amb un coneixement no sesgat. Noms de dona. Una petita mostra. Petjades noves en la història.